és l'única desaparecista que tenim. Ara, ja està aquí, el buquebús. Los que venia, cada autobús portava la seva caixa de... Vinga, obreros, trabajad. No les heu tret abans? Bueno, ara ve el del centre, que em sembla que això... No, servicio nocturno. De Sitges al... Envia recuerdos a David Boqué. De sus partides extrems aquell. I el negatiu és aquest. Ja, sí, fugiu, fugiu! No, no, jo crec que... Em diguis, eh? Una part, no? Joder, a la primera. Que no tiene agua. No té aigua, eh? Hòstia, però Dios. Ara... Sempre s'haurà de treure com més aviat millor, eh? Sí, bueno, Marcel. Una cosa de fer-te la mà. Exacte. Ara. Merda. A veure, ara. Hola, a ver. Anda, como se cierra ahora, nos vamos a pasar. Estamos claros. Ja no, culpa la mano. Ara. Espera. Me está llamando por el móvil. No tant, eh? Doncs sí, s'ha aixecat una mica. Oh, carai, passaria jo, eh?